Els vaixells van ser fabricats allà, al Rio Tinto, no sé com en diuen. Això és impossible perquè el Rio Tinto, quan baixa molta aigua, baixa 1,5 metres, aquelles naus tenien 3 metres de quilla. Aleshores, podria haver sigut així, deixant un sòl de 2 metres de profunditat per sota l'aigua, o no va ser així. Com jo conjecturo i exposo que no hi ha hagut mai prou profunditat ni a l'Oriel ni al Tinto perquè hi correguessin caravel·les. Personalment no conec la climatologia de la zona fa 500 anys. A mi em va semblar veure que hi havia olivers o arbres més aviat baixos i retorçats. Llavors, si fa 500 anys hi havia arbres, jo no hi entenc d'arbres, arbres llargs i alts per fer vaixells, doncs d'acord, però en 500 anys la climatologia pot canviar d'una forma tan radical. Es pot canviar un dia, la climatologia. Mira, la classificació dels mamuts es conserven congelats amb menjar a la boca, no? Però no és aquest el cas, no és un cas extrem. El que ja sé per un pas és per canviar la forma dels arbres perquè es puguin construir aquestes naus. Bé, de fet, drassanes hi havia les de Sevilla del temps dels musulmans, però que a l'època del segle XV ja no s'utilitzaven i aquelles instal·lacions eren utilitzades com a arsenal i peixateria. O sigui, els cronistes de l'època ens parlen d'aquestes antigues drassanes, però com que no hi havia una prou tecnologia per fer naus, a Sevilla ho feien servir per vendre peix i per guardar-hi armes. A més, tots sabem que, bé, tots sabem, i si no ho sabem, doncs ho sabrem, no? Que el problema dels boscos era els Pirineus. O sigui, és aquí on es donen múltiples ordres perquè no es tallin més arbres per fer naus perquè estan quedant als Pirineus sense llenya. I també tenim que per les naus de construir les armades reials les feien baixar per l'Ebre. O sigui que tota la indústria naviliera es troba aquí concentrada entre Barcelona, València i Sicília, i és aquí on es creen les armades reials. Aleshores, allà gairebé no hi ha res, no hi ha ni escola de pilots, no hi ha ni escoles nàutiques, no hi ha ni cosmògrafs, no hi ha consolats, no hi ha llotges, i tot això ho trobem a la documentació sobre el descobriment, i la llotja i el consolat i no sé què, però tot això no existia. El primer consolat de Castella és el de Burgos, de 1494. Per tant, imagineu-vos tota la moguda comercial, mercantil, tots els problemes que sortirien entre la contractació i tot això, i sense cap consolat de Sevilla, i els reis diuen, ara en farem un, però el fan a Burgos. I les llotges és de 1598, la llotja de Sevilla és de 1598, i el consolat de 1543, el consolat de Sevilla. Per tant, no hi ha ni infraestructura, ni naval, ni mercantil, ni jurídica, ni tecnològica, no hi ha absolutament res, però ens continuem creient que tot va passar. És una cosa de fe, no? La fe existeix. Per tant, jo li dono un marge, perquè si necessitem la fe per sobreviure, doncs cap problema ho entenc, que hi hagi fe en la interpretació de la història. Personalment no tinc una formació de la història amb l'exactitud de saber la caiguda del regne de Granada en aquella època, la zona que abarcava el regne de Granada, en aquella zona quina possibilitat havia d'una activitat d'aquest tipus quan els ports de les dues corones estava precisament amb la guerra. O sigui, sembla ser que sigui una contradicció que el regne de Castella tingués interès en fer la volta al món, per dir-ho d'alguna manera, quan tenia els seus recursos, les seves tropes i les del regne de la corona d'Aragó, i sembla ser de part de la cristiandat. No es veu lògic això, no sé si m'explico. Si pots resumir-ho millor t'ho agrairia, sí. Vull dir, quin interès tenia la corona de Castella
en fer la volta al món en un moment de guerra. Una corona que ve de terra amb línies de castells i canons de castells. Llavors fer vaixells per anar a fer la volta al món, quin interès tenia? L'interès, això a veure, interès n'hi ha 10.000, n'hi ha 10.000 interessos. Pot ser un colom també si estava en guerra, no? Bé que hi havia l'interès, i Portugal també estava en guerra, tothom estava en guerra, un dia sí, un dia no, l'altre també. L'interès comercial estava al marge o per sobre o entre guerres. O sigui, el comerç gairebé no s'atura, o se disminueix, creix, fa llagonses, no? Però no... A veure, sé que el que vols dir és que sí. Per què si Castella estava en guerra amb Granada, quin interès podien tenir per fer una expedició comercial? Doncs el mateix que si no haguessin estat en guerra. No, jo no veig que la guerra impliqués. Simplement el que sembla que la guerra, per als recursos que necessitaven d'homes i diners, va fer que es posposés l'expedició. Jo penso que aquí hi ha una qüestió més que els reis haurien de tenir en compte. Si haguessin sortit de Palos o de Cádiz, perquè el regne de Granada no afectava, podien sortir de Cádiz i anar directes a les Canàries. Però fixa't que sempre la clau que fa parar en el Colom, els reis van aturar l'expedició, és fins que s'acabi la guerra. Podria tenir una explicació, és que si les naus i els homes han de passar per aquí al mig, això ho podem perdre bous i esquelles. Quan s'acabi la guerra i Granada ja sigui de la monarquia hispana, aleshores cap problema per passar per allà. Aquesta és una interpretació que aporto, que evidentment no es pot desmentir en documents, tampoc es pot provar en documents, però que si és una expedició catalana té una lògica i una certa coherència més, no? Però per què fins que no s'acabi la guerra? Doncs perquè gairebé els hi surt de franc en el reis. L'expedició no era una gran cosa amb recursos ni armes ni res, i a més com que aquesta vila que havia de produir les barques i els mariners per anar a Amèrica hi van de franc, perquè els reis els diuen com que teniu un deute amb nosaltres, en lloc de pagar-nos el deute amb diners el pagueu amb homes per un servei a la corona i llestos. Per tant, no hi havia ni una despesa important de diners. O sigui, a la guerra de Granada potser és una situació estratègica, es podria interpretar així. I hi ha un tema que és curiós. Ulloa, això és un cognom basc. Ulloa, gallec, no gallec portuguès, gallec. A veure, hi ha una qüestió addicional, i ja acabaré perquè tinc moltes preguntes, no havia parlat al públic. El Colombo, llavors suposo que Gènova, que no era Itàlia, no existia, perteneixia als països catalans, suposo, la comparació o així. Però hi ha una qüestió curiosa. Llegint coses vostres, resulta que, ara no recordo si va ser el 76-79, hi ha un document a Gènova que el il·letrat Colombo hi compareix. Si en el 70, finals del 70, un il·letrat resulta que després fa tants de miracles, això com és possible que els italians ho aguantin? Perquè tenen un estat, com ha dit no vivia estat, i aquest estat es va procurar que tothom sapigués que Colom era de Gènova, i està, i van fer un llibre monumental, que és veritat que costa molt de manegar, no? I el van fer arribar a tothom, i en aquí van fer igual. En aquí, als anys 20, que tothom creia, o començava a creure, o estava en procés de creure que en Colom era català, hi havia hagut una falsificació premeditada de la història, amb la guerra s'acaba. O sigui, els intel·lectuals que havien defensat això se'ls imposa una llei de silenci, o han de marxar a l'exili o es moren al front. Aleshores aquí queda com una mica aquesta mena d'exèrcit intel·lectual que queda totalment desballestat, marmat i anorreat. I els punts de vista canvien perquè no hi ha ningú que exposi el punt de vista contrari. Bé, darrere hi ha una